Aquest arròs de muntanya és un dels plats que es podrà tastar aquest cap de setmana a Can Candelic, un dels restaurants de la comarca que participen en la iniciativa Benvinguts a Pagès. Catalunya és regió europea de la gastronomia. Llavors, la Fundació Alícia i la Generalitat han pensat que seria molt bo que ja que promocionem tant els productes de la terra i els fem servir, doncs, fer unes jornades de portes obertes, com si diguéssim, entre granges i productors agropecuaris, com si diguéssim, i els restauradors i els hotels, els allotjaments turístics que tenim aquí a la comarca i a totes les comarques de Catalunya. I fem una iniciativa que es diu Benvinguts a Pagès. Per tant, Benvinguts a Pagès! L'arròs de muntanya porta espàrrecs i gírgoles, un sofregit de ceba, pebrot i tomàquet, i carn de la zona. La Cristina ho cuina tot just abans de dir a l'arròs. Després, només cal afegir l'aigua i esperar que s'acabi de fer. El resultat és un dels plats que es podran degustar durant aquest cap de setmana. És un arròs de muntanya que, en aquest cas, porta gírgoles d'aquí del Vallès, llavors porta conill, que és d'una granja de l'Ametlla, porta salsitxes de la Garriga i porta costelleta de porc també de la Garriga. La iniciativa pretén oferir una experiència turística mida per a cada visitant, i és que són ells mateixos els que poden reservar qualsevol de les propostes que s'ofereixen. Al Vallès Oriental, un total de 8 explotacions agràries, 14 restaurants i dos allotjaments rurals participen aquest cap de setmana a la primera edició del Benvinguts a Pagès, unes jornades on es podran realitzar visites guiades i gaudir de menús amb productes de proximitat.